Crec que ha sigut un partit on la primera part ha estat molt igualada. Potser hem arribat els dos equips més o menys bastant semblant en número d'ocasions, però sí que la segona part crec que nosaltres hem estat superiors, elles gairebé no ens arribaven. Sí que potser nosaltres de cara a porteria no hem estat gaire fines avui, hem creat ocasions, però no teníem aquella lucidesa per transformar-les en gol i bueno, anàvem passant els minuts, nosaltres anàvem atacant i bé, finalment quan quedaven 3 minuts hem comès una errada darrere i és de les poques vegades que ens han arribat i ens han fet el gol. A partir d'aquí hem anat una mica més a l'atac a veure si aconseguim empatar, però ha sigut complicat i no es podia. Bueno, igualment les sensacions de l'equip són molt bones. Ja la setmana passada amb els resultats ens vam assegurar la classificació per la segona fase, per la fase d'ascens, i ara teníem 2 partits que igualment els volíem lluitar perquè els punts pot ser que també ens valguin per la segona fase, però bueno, ja la setmana que ve anem a Lloret i intentarem sumar 3 punts.